temporada molt bé. Realment portem un mes ja i un mes i pico. Una mica dubitatius per saber com començaria aquesta lliga i les normes, la normativa que hi hauria, però nosaltres hem fet la nostra feina i jo crec que molt bé. Que hem aconseguit un bon nivell de pinya, d'ambient amb l'equip. Però crec que a nivell d'ambient i de confiança, motivació sobretot, ja que és una categoria nova, que ells han pujat i que doncs a priori ens pot costar una mica més per ser novatillos, però jo crec que això el que dic, no? A nivell de motivació i a nivell de ganes, totalment preparats.